a presentar en Manel Santana. Manel Santana ve de les Illes i ens parlarà de com es va implantar, estructurar, créixer, diguem-ne, aquest ordre de coses a Mallorca, concretament. A ciutat, i tal com ell diu, a la part forana, que suposo que deu voler dir la resta d'illa, que no és Palma. Ell és historiador i escriptor també, es va llicenciar en Història el 1995 i doctorà també en Història, amb una tesi sobre la sociabilitat a Mallorca, per tant, molt adient pel tema que tractem, intitulada Mutualisme, Cooperativisme i Sindicalisme a Mallorca des de 1868 fins a 1936, un període també prou important i suggerent. Ha fonamentat el fenomen associatiu en l'àmbit popular i obrer en els segles XIX i XX, en l'àmbit temporal que abans hem dit, i també ha escrit treballs sobre períodes de la Segona República i la Guerra Civil, l'exili republicà i el franquisme en la seva primera etapa. D'entre els seus llibres destaquen El forjament de la solidaritat, Classe obrera, cultura i educació a Mallorca, en el període abans citat, i El primer franquisme a Mallorca, societat i cultura, del 39 al 59 del segle anterior. També, com he dit, és escriptor i en l'àmbit literari és autor de novel·les, de dues en concret i d'un llibre de relats. En l'actualitat és professor a l'Institut d'Ensenyament Secundari Mossèn Alcover de Manacor. Per tant, teva és la paraula. Quan vulguis. Molt bona tarda, espero que se me senti bé. Molt agraït per aquesta convidada i aquesta possibilitat d'explicar un poquet les recerques que han duit a terme des de la Universitat de les Illes Balears en relació a la sociabilitat en el moviment associatiu i la seva vinculació en els moviments socials. El període que treballem en aquesta ponència és l'illa de Mallorca entre 1875 i 1936. És a dir, és un període prou important perquè té diferents etapes polítiques, diferents etapes polítiques de diferent naturalesa i també, per altra banda, perquè és l'etapa en la qual l'illa de Mallorca du a terme un procés lent però constant de transformació econòmica, social, urbanística de primera magnitud. I en funció d'aquesta transformació, és a dir, l'illa de Mallorca deixarà de ser una illa exclusivament agrària, començaran a tenir importància les indústries de transformació, determinades manufactures, activitats comercials, i en conseqüència, aquest canvi econòmic i social tindrà reflexes innegables en el que és el moviment associatiu. És a dir, el moviment associatiu és un reflex d'aquesta realitat socioeconòmica d'una illa que progressivament canvia de pell. Què poden dir? Evidentment, des del punt de vista quantitatiu i pel que fa en el ventall d'activitats generades i de capacitat d'inserció social i d'atracció social, hi ha una modalitat associativa de totes les que es promouen en aquest espai de temps, que és la del mutualisme, és a dir, les societats de socors mutus. És a dir, per què les posem en valor? Primer de tot, perquè constitueixen un model de sociabilitat formal amb una gran capacitat d'aglutinar amplis objectius més enllà dels estrictament de previsió social o mutualistes. D'altra banda, les societats mutualistes són uns espais de cultura i d'oci de primera magnitud i això pluguen el concepte de la cultura de la solidaritat, de la companyia, etc. Per tant, la nostra primera intervenció, o la primera part de la intervenció, és veure la realitat de les societats de socors mutus com uns espais de sociabilitat i espais de gestió cultural, en definitiva també importants. Què és una societat de socors mutus? Una entitat mutualista, evidentment, és una entitat privada que ofereix un ajut o una prestació quan hi ha una incapacitat laboral, és a dir, una malaltia, un accident, és a dir, per tant, dona un socors, un ajut en substitució d'un jornal no guanyat.
I també aquestes entitats també oferien subsidis en funció de les diferents circumstàncies que formen part de la vulnerabilitat i la vicissituд davant la vida, pensions de vellesa, subsidi de defunció, subsidi per tenir bessonada, etc. D'acord? Els seus antecedents, tot i que nosaltres ens centram en aquesta ponència a 1875, sí, els seus antecedents la trobam dintre la solidaritat gremial, per una banda, o també dintre la solidaritat o la beneficència, sobretot, d'entitats religioses o assistencials, com podrien ser les confraries, les germandats, o també el que es deia en castellà les concòrdies. Ara bé, hi ha una diferència substancial. Les societats de socors mutus tenen ben clar, i així ho deixen evident, amb el concepte de la solidaritat i el del rebuig en el concepte de la beneficència o disculpeu. És a dir, és un mecanisme de solidaritat. Fixeu-vos, fins i tot els noms que opten o que adopten aquestes societats de socors mutus són clarament evidents. La Unión, la Protectora, la Unión Fraternal, la Unión Forense, la Asistencia Palmesana, la Constancia, el Auxilio, la Protección. És a dir, són valors que fan referència en el concepte de companyonia, d'unió, de grup o en el concepte de protecció davant les dificultats, desgràcies i accidents a la vida. Les societats de socors mutus, des del punt de vista quantitatiu, com he dit anteriorment, tenen una importància innegable, però sobretot són un fenomen urbà. És a dir, abans havia dit qui m'ha presentat, les societats de l'illa de Mallorca experimenta un canvi i sempre aquella dicotomia entre el que era la capital i el que és la capital, Palma, i la resta de l'illa, que era part forana, comença a canviar i es configuren una sèrie de nuclis urbans amb activitats industrials i, per tant, el fenomen urbà s'eixampla més enllà de la capital, que era la ciutat, i és encara, evidentment, la ciutat per excel·lència, que aglutinava i concentrava totes les funcions i les característiques de la vida urbana. A partir de final del segle XIX, això ja no és realment així i es configuren una sèrie de nuclis de població prou efervescents econòmica i socialment. Per tant, les entitats de socors mutus són entitats clarament urbanes i perquè pugueu veure la importància que va tenir entre 1887 i 1920 a una illa tan petita com és Mallorca, es van arribar a crear 117 entitats mutualistes a 18 municipis. I el 1930 n'hi funcionaven 94 coetàniament. És a dir, volem posar en valor la importància i l'impacte d'aquesta modalitat associativa. Bàsicament, nosaltres amb 5 característiques o 5 grans trets que plantegen aquestes entitats. La primera és la seva eficiència. És a dir, són entitats prou eficients en les quals els associats paguen una quota, diferents tipus de quota, i a canvi d'aquesta quota reben una prestació, com he dit, en funció d'un jornal no guanyat o en funció d'una dificultat extraordinària. I, per tant, reben prestacions per dia no treballar, però també ajuts per comprar medicaments o descomptes en medicaments en determinades farmàcies, algunes tenien servei de metge i que posaven a disposició dels seus associats i també, una de les més importants, disposaven dels seus propis dispensaris mèdics. És a dir, té un component també higienista i no deixava de ser també un element d'educació per a la salut. És a dir, la societat de socors mutus, aquest contacte entre sanitaris i població civil i, sobretot, la voluntat de fer o de guarir aquelles malalties, aquells accidents o les conseqüències d'aquests accidents, no deixaven també de ser un espai d'educació per a la salut o per divulgar uns hàbits higiènics eficients. La segona característica, per mi fonamental, la perdurabilitat. És a dir, abans he dit que entre 1887 i 1920 se'n creen 117, però és que la gran majoria tenen una perdurabilitat de més de 5 anys. I d'aquestes, el 50% de tot el que hem estudiat tenen una vida, una perdurabilitat, una durada superior als 20 anys.
I això, aquesta perdurabilitat, nosaltres la podem seguir en aquells casos en els quals disposam de balanços econòmics que enviaven a ajuntaments, o sobretot en el govern civil, on veiem que la seva existència en aquests anys de perdurabilitat, les societats de socors mutus tenen un funcionament prou actiu. Veiem les quantitats que recaptaven en funció de les quotes dels socis, el que recaptava en funció de les activitats benèfiques que de vegades servien per finançar o cofinançar aquestes entitats, vetllades teatrals, vetllades musicals, etc. Però també veiem el que es dedica a l'assistència social, en el forjament d'aquesta solidaritat que tenien com a principal objectiu. Ja han dit, com una tercera característica, ja vam dit anteriorment, és un fenomen bàsicament urbà. És un fenomen bàsicament urbà i, evidentment, destaca la ciutat de Palma, que de les 117 que hi va 69 s'ubiquen a la ciutat de Palma, però també aquesta extensió també la trobam amb d'altres, evidentment, amb altres municipis, amb un clar procés de canvi econòmic. Inca, Manacor, Esporles, Llucmajor, indrets on s'havia desenvolupat una activitat manufacturera gens menyspreable, com és la indústria de la pell, la indústria de la sabata i també la indústria agroalimentària. És a dir, aquest concepte de l'illa de la calma comença a ser una illa prou més agitada i prou més dinàmica. Per altra banda, hi ha la qüestió de la territorialitat, evidentment. Evidentment, aquestes entitats oferien uns serveis. Els metges inclosos, serveis mèdics inclosos. En conseqüència, tenien un especial interès en delimitar l'espai en el qual oferiria els seus serveis. I això ho veiem moltíssimes vegades, en els seus estatuts, sobretot en els seus reglaments, on delimita les característiques, és a dir, la procedència de la qual s'admeten els associats i les associades. És a dir, sobretot per a fer arribar els serveis mèdics. I, com he dit, un gran grau d'influència social. Un gran grau d'influència social, d'arrelament en el barri on estaven instal·lats, en el municipi on estaven instal·lats, i aquest grau d'influència a la vida social tendrà es veu a les xifres dels seus associats, és a dir, de totes les que hem analitzat, la gran majoria quantitativament presenten unes xifres d'associats que no baixen del centenar de socis. Clar, evidentment, disposar d'una bona base social que pagàs les seves quotes era un element fonamental per poder mantenir la caixa en la qual du a terme els seus objectius i les seves funcions. Què implica això? Això implica dues coses. Primer de tot, una gestió que ha de ser eficient. És a dir, per tant, no deixa de ser un element on els membres de les juntes directives duen a terme un esforç o tenen una voluntat de dur a terme una gestió econòmica el més eficient possible. I també, per altra banda, implica uns mecanismes d'elecció, de reelecció o de fer un tomb de càrrecs a les seves juntes directives. No deixa de ser un mecanisme de participació dels associats, prou interessant en la gestió i el funcionament de l'entitat. Aquí en volem afegir que de societat de socors mutus, de societat mutualistes, bàsicament en diferenciem de diferents categories. La primera categoria, que serien un 20% de les que hem documentat, eren unes societats de socors mutus o entitats obreres. És a dir, la condició per accedir-hi era la de ser obrer, era la de ser assalariat. Aquí hi trobam dues subcategories. Aquelles que eren societats de socors mutus, que s'havien creat una vegada en els anys 30, en els anys 40 del segle XIX, una vegada que desapareix, s'aboleix el marc gremial, aleshores la solidaritat fa que molt de gremis, o la necessitat de prestació social i de solidaritat, fa que molt de gremis
molts dels associats en els gremis creassin d'una manera directa i contínua una societat de socors mutus. I, en conseqüència, en el decenni dels 40 trobàvem societats mutualistes d'argenters, de fusters, de músics, de paletes, el que dèiem a Mallorca, pica-preders. I, per altra banda, també trobàvem societats de socors mutus vinculades en el món obrerista. És a dir, societats obreres de resistència, a partir dels anys 70 del segle XX, a partir ja també del primer decenni del segle XX, trobant com hi ha societats de socors mutus, o, més ben dit, societats obreres, aquell obrerisme reivindicatiu adscrit o no a una central sindical que disposa de seccions mutualistes com un servei complementari a l'estrictament sindical. Per tant, la primera categoria era la categoria de caràcter obrer. La segona categoria són les que són de caràcter popular o interclassista. Eren la gran majoria. I posaven el seu èmfasi especial amb la qüestió territorial, la procedència dels socis i amb l'apoliticisme. És a dir, són interclassistes i són les més nombroses. Aproximadament un 60% de totes les societats de socors mutus que es creen a l'illa de Mallorca com a principal modalitat associativa popular tenen aquest caràcter, aquestes societats de socors mutus populars. Ara bé, els territorials. Ara bé, sí que hi havia diferències en funció del sector social majoritari. A què m'estic referint? Hi havia que tenien un caire més popular que aglutinava les classes més populars, classe obrera, petits botiguers, petits empresaris, i en canvi n'hi havia d'altres que eren prou elitistes, en les quals hi predominaven els sectors més benestants, els membres de l'antiga noblesa, membres del clergat, i que són els que ocupen el torn de càrrecs de les juntes directives. És a dir, que n'hi havia algunes que eren d'un tarannà clarament benestant i clarament elitista, un vessant clarament elitista. En tercer lloc, tenim les societats de socors mutus vinculades en el moviment catòlic. També són prou interessants a partir de final del segle XIX, a partir de lo que era l'encíclica Rerum Novarum d'en Lleó XIII, que dona lloc a permet els mecanismes d'aquell catolicisme social. El catolicisme social té en les activitats culturals i les activitats mutualistes, les activitats formatives i culturals i les activitats de caràcter mutualistes o les experiències mutualistes, bona part de la seva raó de ser dins un projecte doble, de recristianització d'una societat que cada vegada és més laica, per una banda, i també dins un projecte d'una necessitat d'afrontar la problemàtica social, la realitat social. L'Església entén el mutualisme com un mecanisme prou adient, prou vàlid per superar la lluita de classes. I aleshores, com es cristal·litza aquesta doble voluntat de formació, recristianització, cultura i donar una resposta a la realitat social a través dels cercles d'obrers catòlics. Els cercles d'obrers catòlics, que es creen pràcticament a totes les parròquies mallorquines, són uns espais de cultura, d'oci, esbarja, evidentment amb els valors i amb els principis catòlics i amb els plantejaments pels quals opten el catolicisme, també en funció de les circumstàncies polítiques, fa que els cercles d'obrers catòlics són uns espais prou importants de sociabilitat popular. En el cas de Mallorca, molt estudiats de la mà del doctor Pere Fullana. I insisteix, l'Església els fomenta. Des de quins altres sectors es fomenta aquest model de mutualisme i també, el que parlarem a la segona part, aquest model d'entitats recreatives? Ja he dit, en primer lloc, el fomenta el catolicisme. El catolicisme social dona una gran embranzida a l'associacionisme religiós, cultural, formatiu i mutualista, de dins d'aquesta voluntat d'inserció social, però també trobam com a grans impulsors, sobretot i fins i tot abans
del mutualisme i del cooperativisme de consum, el republicanisme a les seves diferents famílies. És a dir, el republicanisme veu amb els mecanismes associatius que és capaç d'engegar la societat una manera interessant, una manera prou vàlida per aconseguir crear hàbits participatius d'incidència social i de participatius i d'incidència social dels sectors més populars i a la vegada encaixen dins aquell model d'un reformisme social. Per tant, els republicans, trobam molt de republicans en moltes entitats mutualistes, en moltes entitats recreatives, com a impulsors d'aquests models associatius amb capacitat de penetració social. Per contra, els socialistes i els anarcosindicalistes rebutgen aquests models perquè consideren, els socialistes tenen en determinats moments una postura ambigua, se mouen dins de l'ambigüitat perquè ja he explicat que algunes de les seves societats obreres disposen d'entitats mutualistes. Però, en general, veuen el mutualisme, l'associacionisme recreatiu, com un producte de caràcter burgès. És un model associatiu només a l'abast d'aquella classe obrera que està una miqueta millor. És un model associatiu que promociona o que es promociona des de la burgesia, com a mínim des de la petita burgesia, i no duen o no fan seu un model de societat alternatiu ni un plantejament crític d'una manera explícita a la realitat social. El que sí he de dir que nosaltres hem detectat que en moltes mutualitats, especialment en els barris més populars, en els barris més obrers de Palma, he trobat la presència de republicans entre els seus impulsors, entre els seus membres de les juntes directives i entre els seus principals dinamitzadors. Perquè aquí hi ha el segon vessant que tenien les societats de socors mutus. Aquesta capacitat que he dit d'influència social va fer que en la majoria dels casos sovintejaren seccions recreatives. Seccions recreatives, seccions culturals que organitzaven d'una manera regular al llarg de l'any activitats formatives i aquestes formatives lúdico-culturals i aquestes anaven en consonància sovint a la idiosincràsia de la base de la mateixa entitat i, en definitiva, del grup social que la concorria. I, per tant, aquestes seccions culturals tant va arribar a la seva importància que moltes entitats de socors mutus a la vegada ja es deien societat mutualista i recreativa, és a dir, societat mutualista i recreativa, és a dir, que el pes de la funció de l'oci i de la cultura societària, o de l'oci i la cultura aixoplugada per una entitat mutualista, va guanyar progressivament en pes. Tant és així que ja, quan en els anys 40 els models, les entitats mutualistes perden pistonada, perden importància social, algunes d'elles deixen la seva funció mutualista, però durant uns anys continuen la seva funció recreativa. La segona i darrera part d'aquesta ponència vol fer referència ja estrictament en el fenomen recreativo-cultural, és a dir, en les diferents modalitats que hem detectat en semblances i diferències en relació a altres territoris de parla catalana o peninsulars que té l'associacionisme recreatiu i cultural. Primer de tot, trobam també una gran varietat, és la segona modalitat associativa més abundant que trobam a l'illa de Mallorca entre 1875 i 1836, i aquesta modalitat associativa en trobam diferents tipologies. Nosaltres bàsicament ho classificam en dos. En primer lloc, ja se n'ha parlat en altres espais, en altres moments d'aquesta trobada, trobam els casinos com una modalitat associativa, molt especialment centrada en el darrer terç del segle XIX, idònia per a satisfer la necessitat de companyia, l'estar plegats, el compartir un espai, el compartir un temps, el compartir una inquietud. Per què? Perquè a Mallorca sí que clarament hem de dir que no hi ha casinos neutres. Els casinos que es creen a l'illa de Mallorca i també molt vinculats a espais urbans,
com la resta o com la gran majoria de modalitats associatives que se varen crear, que es varen congriar, ha estat determinat a una tendència política o dins un grup social molt determinat i a la vegada partidari d'una determinada tendència política, sigui dins de les diferents famílies del liberalisme i del conservadorisme i també, i sobretot, dintre de les diferents famílies del republicanisme. I quan estic xerrant de que tenen una tendència política, és un fet constatable, especialment en aquells que es generen, que proliferen a partir de la iniciativa dels republicans, és a dir, de les diferents famílies dels republicans. El republicanisme a Mallorca, a partir de 1868, agafa un protagonisme important, evidentment té una base social de classe mitjana, professions liberals, una certa formació intel·lectual, però a la vegada té una base popular en aquests moments, una base obrera, una base assalariada, en uns moments en els quals encara el socialisme a final del segle XIX no havia fet les seves primeres passes d'una manera significativa i havia aglutinat una part important de la classe obrera. I en conseqüència, els republicans provoquen, gesten espais polítics recreatius on hi tingui l'aixopluc tant a l'activitat política, aquella activitat directament vinculada a les tasques pròpies de les formacions polítiques, a la generació de lideratges, a l'hora de concórrer diferents convocatòries electorals, a l'hora de fer propaganda de líders vinguts d'altres indrets de la península. A l'altra banda, donen aixopluc a un ampli ventall d'iniciatives culturals. Aquests casinos, en conseqüència, tenen com un doble vessant. Tenen, a part del polític i el recreatiu i formatiu, des d'un altre punt de vista, compaginen aquella funció elitista, és a dir, és un espai de trobada d'aquells intel·lectuals republicans, on s'hi troben aquells grans personatges que havien del republicanisme històric mallorquí, però també, per altra banda, sobretot a l'hora de fer activitats culturals com el teatre, com la sarsuela, etcètera, són uns espais de presència de diferents grups socials i té un caràcter clarament interclassista. Els casinos, per tant, consideren de forma prou activa, sobretot en el darrer terç, insisteix que amb aquest fet, en el darrer terç del segle XIX, prou activa de formació política i també és un espai de cohesió social i ideològica. Al marge dels casinos, des del punt de vista recreatiu, evidentment, el tarannà d'aquella entitat, el tarannà de la base social majoritària fa que s'organitzin determinat tipus d'activitats o d'altres. És a dir, trobam entitats clarament elitistes, de sectors que són hegemònics socialment, que patrocinen activitats molt concretes com l'automobilisme, com l'esgrima, com l'òpera, com un determinat tipus de teatre. I són entitats que deixen vestir o crear uns espais amplis, adequats i fins i tot que són un referent dintre de la ciutat o del barri on se troben per això plugar, donar cabuda en aquestes activitats. Però, per altra banda, trobam un associacionisme clarament popular que agafa el nom de societats recreatives o cercles, s'utilitzava el castellà, cívicos, on això pluguen altres tipus d'activitats. I és precisament a partir d'aquestes iniciatives associatives on l'esport hi té una manera de penetració. I una de les plataformes de penetració de l'esport, i molt especialment del ciclisme a Mallorca, tenen a partir de les entitats associatives. És a dir, moltes entitats recreatives creen alhora una secció esportiva i, molt especialment a l'illa de Mallorca, una secció ciclista. És a dir, l'esport popular per excel·lència fins a l'arribada del futbol una mica més endavant, ja en el segon decenni del segle XX, que és quan se divulga de bon de veres el futbol, el ciclisme és un dels esports més importància a l'illa de Mallorca. I això fa que
I això fa que es creïn tota una sèrie de competicions, tota una sèrie d'espais per a la pràctica de l'esport, etc. Segona gran aportació, o una altra gran aportació que du a terme aquest cicle, que diríem, aquest associacionisme recreatiu, que també és un element, és un mecanisme en el qual la joventut comença a tenir les primeres experiències, el primer paper actiu al marge del món laboral en el que és la vida social. És a dir, les entitats recreatives, les associacions culturals i recreatives són uns espais on també, i d'una manera creixent, i a poc, d'una manera abundant, i participaran jovents. Fins en el punt que es creen entitats juvenils o específicament juvenils i fan seva, bé com tant aquelles que són una secció com aquelles que són una entitat específicament juvenil, fan seva una concepció o un concepte de l'oci, del temps lliure, de les activitats clarament diferenciat del tipus d'activitats socioculturals que es projectaven des de les parròquies o des dels esmentats anteriorment cercles d'obrers catòlics. És a dir, fins i tot en alguns indrets es crea una diferenciació entre l'entitat social, cultural, recreativa catòlica i l'entitat social, cultural, recreativa no catòlica. I ja era una manera de diferenciació social en funció, i més a una illa on gairebé tothom es coneixia. És a dir, en conseqüència, el formar part d'aquest associacionisme laic i d'aquest associacionisme específicament laic i no formar part de les entitats de caràcter cultural, pietós, que tenia l'Església, tant les d'antiga presència com les congregacions marianes o les filles de Maria, que tenien un component religiós i de pietat clarament marcat, o les noves entitats socioculturals, el fet de concórrer una entitat que no fos aquesta ja era un element de diferenciació i de fer seu un nou plantejament de la cultura, de l'oci i del temps lliure. Estava mirant el temps, ja no me puc allargar gaire més. Un segon, per favor, que ordeni un poquet les anotacions que he fet. Clar, aquí, a l'illa de Mallorca, hem de deixar ben clar que, com a conclusió, és la gran vitalitat del fenomen associatiu. És a dir, la gran vitalitat que té el moviment associatiu, és a dir, en aquest pas d'aquella societat agrària, en aquest procés de creixement de les barriades de Palma, per una banda, que es nodreixen d'un èxode rural, però també el creixement de determinats municipis prou efervescents econòmicament, amb una activitat manufacturera alternativa a les activitats agràries i tradicionals, fan que en aquest pas de canvi econòmic les associacions agafen una extremada importància. Agafen una extremada importància com a espais actius i amb molta perdurabilitat. És molt interessant això, quan nosaltres observam les xifres de creació d'entitats de diferents naturalesa, en aquest cas mutualistes, culturals i recreatives, veiem com el gran període de creació és fins als anys 20 del segle XX. Per què? Perquè després, en els anys 30, aquestes entitats estan clarament consolidades. Per tant, en segona conclusió, són un espai de formació, és un espai educatiu, és un espai de reflexió, és un espai d'educació no formal, i que té, com hem dit, una gran acceptació. Per altra banda, també hem d'arribar a la conclusió que el moviment associatiu també, al marge de les iniciatives i les inquietuds, és una resposta de la societat civil, és una resposta de les persones davant les seves necessitats insatisfetes, davant les seves necessitats i davant les seves vulnerabilitats o els perills potencials i també, evidentment, un producte de les seves inquietuds. Però insistesc, aquelles
necessitats no satisfetes, aquella necessitat educativa, aquella necessitat de temps lliure i, sobretot, aquella necessitat de prestació social davant la vulnerabilitat i no satisfeta per l'estat liberal, no satisfeta per les institucions, una vegada que es consolida l'estat liberal, fa que les persones s'ajuntin i gestin i engeguin i facin funcionar mecanismes de solidaritat de primera magnitud que es reflexen a través del moviment associatiu. Aquest vincle, ara bé, les persones tenen un vincle que els uneix. Aquest vincle pot ser la necessitat mateixa, està clar, però aquest vincle també és, al llarg, també podrà ser un caràcter ideològic, una mateixa manera de veure el món o la necessitat de cohesió de persones que et senten semblants per un o l'altre motiu. I, finalment, el moviment associatiu és el producte d'unes condicions històriques determinades on la població esdevé un agent actiu. Està clar que en els anys 30 el moviment associatiu és especialment, també, és un altre període àlgid, però, evidentment, són les entitats de caràcter obrerista, l'associació, els partits polítics, és a dir, les associacions polítiques, les que agafen el principal protagonisme. No cal dir que, evidentment, a l'inici de la Guerra Civil, que a Mallorca triomfa el mateix 19 de juliol, que l'illa de Mallorca triomfa el mateix 19 de juliol de 1936, tot aquest moviment associatiu és desmantellat i substituït per les entitats oficials del règim, molt vinculades a la falange espanyola tradicionalista de l'Arjons, és a dir, en el sindicalisme vertical o també a l'Església. El que sí hem de dir que observam com determinades entitats, fossin recreatives o fossin mutualistes, que havien desplegat la seva activitat des de temps enrere, per la seva consideració d'haver aixoplugat persones adscrites en el republicanisme o adscrites a tendències polítiques i econòmiques que, evidentment, són les que l'aixecament del 36 voldrà combatre, això farà que moltes d'aquestes entitats són clarament inspeccionades i són purgades, és a dir, que alguns dels seus membres van ser represaliats dins aquell context d'una repressió ferotge i general que es va dur a terme a l'illa de Mallorca i que, evidentment, aquí avui no ens hi podem detendre. Però sí, el que també hem observat és que durant els anys 40 algunes entitats mutualistes, i posarem un cas molt clar i molt evident, com el Montepío de l'Arrabal, és a dir, el Montepío de l'Arrabal de Santa Catalina, un arrabal de Palma clarament obrer, que seria un equivalent en relació a Barcelona en el barri de Sants, el Montepío de l'Arrabal, durant els anys 40, en plena postguerra, organitza activitats, realitza col·lectes per comprar o per fer arribar a les famílies dels presos, per fer arribar un ajut a les famílies dels presos o de les persones que havien patit la repressió en les seves diferents modalitats. I fins aquí la meva ponència, espero que s'hagi pogut entendre, s'hagi pogut calibrar la importància d'aquestes dues modalitats associatives amb uns vincles clars i evidents com a la principal manifestació de l'associacionisme cultural o de l'associacionisme popular. Fins aquí, moltíssimes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies a tu, Manel. Interessantíssima la ponència que ha vingut, diguem-ne, a complementar l'àmbit espaial que abans deia David Cao amb l'experiència amb la recerca i d'aquest fenomen, com se va implantar a les illes.